Què tal, com anem? Benvinguts al Blau Esports. Dijous, un dijous més, on hem de deixar els protagonistes una mica a banda perquè tenim un munt de temes encara pendents, molt poliesportiu. Jordi Martí Tor, què tal, com anem? Molt bé. M'agrades. Molt bé. Però ahir, Carlos Tobalina venia més ben caracteritzat que tu. Ja, jo ho faré quan Halloween. Quan arribi Halloween ja vindré disfressat. Sabeu de què estic parlant o no? Si no, aneu al programa d'ahir mateix, que fem especialitat del món del bàsquet, amb el nostre analista, amb el Carlos Tobalina, que està bé, però que va venir realment amb una imatge impactant. No dic res més, canalblau.cat, allà podeu recuperar, ja sabeu, tots els programes. També el nostre canal de YouTube, que si encara no sou subscriptors, us perdreu gairebé tots els streamings que fem en directe, pengem totes les notícies, els programes i streamings com dels que en parlarem demà, perquè torna a haver-hi doble jornada el dissabte de Club Patí Vilanova i Club de Futbol Vilanova. Això serà demà. Això serà demà. Abans arrenquem una de les facetes poliesportives d'avui, on tindrem realment vòlei, handbol, tenim també atletisme, tenim també pàdel, hi ha absolutament de tot. Arrenquem amb handbol, amb l'handbol Vilanova en concret, aquest Infinitum Fest Club Handbol Vilanova, que el tenim a Lliga Catalana, que l'any passat va fer un molt bon any, es va quedar sense opcions de pujar de categoria i després és cert, es va desinflar una miqueta al final i que aquesta temporada no ha tingut un inici fàcil. Ha perdut algunes peces importants durant el camí, per exemple, el màxim anotador de l'any passat, que era Edgar Sanz, ja no està a l'equip, i això és cert que en aquesta arrencada de curs els està passant una miqueta de factura, perquè aquestes són imatges de la segona jornada. Segona jornada, segona derrota. El primer dia van perdre a pista del Barberà per 30-20 en l'estrena de temporada aquesta Lliga Catalana Or. Recordem que aquest any la Federació Catalana d'Handbol ha dividit les lligues catalanes en Or i Argent, per tant hi ha una categoria més de salt respecte a la primera catalana. Això sí, aquesta Lliga Catalana Or segueix sent la màxima categoria de l'handbol català. Dèiem en l'estrena de Rota Barberà, 30-20, i en aquesta estrena a casa, davant de la seva gent, l'Isaac Gálvez, malauradament, també derrota. I amb certa contundència, 26-37 davant l'Espanyol Handbol Sant Just. Sí, i mira que el partit va començar relativament bé, perquè fins meitat primera part estava tot molt igualat, i fins i tot amb un handbol Vilanova per davant el marcador, però sí que és cert que ja en aquest tram final de la primera meitat l'handbol Sant Just, Espanyol Sant Just, doncs va premer l'accelerador i es va posar per davant, agafant un avantatge important que sobretot a la segona meitat ja va ser massa per l'handbol Vilanova. Clar, si tu estàs 3, 4 i d'alguna manera s'estabilitzen aquests 4, 5 golets avall, hi ha un problema, i és que tu puguis premer l'accelerador i tornes a igualar el partit, i aquí no passa res, i ens anem a jugar cara a cara, segurament, tu amb la teva gent a casa, i amb aquest factor extra, o l'altre és que el parcial torni a ser petit, però torni a ser favorable al rival, que és el que passa en aquesta segona meitat on comentes que passem d'aquests 3, 4, 5 gairebé estabilitzats els gols a un més 10 que agafa molt aviat l'Espanyol Sant Just i, per exemple, hi ha un parcial de 17-27, hi ha aquest 17-27 que marca d'alguna manera un final on el Vilanova també arrisca més, proposa algun canvi defensiu Marc Martínez, però això també acaba costant-li algun gol ràpid que fa que l'Espanyol Sant Just no només no vegi reduït aquest avantatge ampli en el marcador, sinó que fins i tot acabi marxant per aquests 11 gols de distància, que són molts gols, perquè al final no deixa de ser un marcador dolorós per ser l'estrena a casa en forma de 26-37. Sí, en tot cas, una nova derrota. Destacar l'aportació ofensiva d'Isi Campanyà amb 4 gols i sobretot d'en Joan Sánchez, que en va anotar 8, va ser el màxim anotador de l'handbol Vilanova. En canvi, amb l'Espanyol Sant Just sí que veiem que molts més jugadors van anotar i, a més, en Marc Aguirre, en Manel Maurit i en Miguel Gusta van anotar els 3-6 gols cadascun i això va fer que aquest handbol Espanyol Sant Just acabés enduent-se aquesta victòria. Un Espanyol Sant Just que no hem de descobrir-lo. De fet, és un dels co-líders amb 2 victòries en aquest inici de Lliga i veurem com va. Un equip que està cridat a estar a la zona mitja-alta de la taula. En tot cas, l'handbol Vilanova tocarà refer-se en properes setmanes. De fet, el proper compromís contra un Sant Cugat que, jugant allà al Vallès, que
ha guanyat un partit, n'ha perdut un altre, per tant, veurem si pot reaccionar i sumar la primera a aquest Infinitum Fest Club Handbol Vilanova. Molt bé, és molt aviat encara, sí, no?, per saber quin serà el paper que tocarà desenvolupar en cadascun dels equips d'aquesta Lliga Catalana Or. Això inclou també, evidentment, els vilanovins, però és cert que no és l'inici pactat, somiat, anhelat de temporada. Hauran de remar una miqueta a contracorrent. Tenen talent i, sobretot, tenen molta experiència. Han caigut alguns jugadors que eren importants les darreres temporades, però també és cert que hi ha hagut reforços una miqueta del mateix estil, també, de jugadors que saben què és jugar en aquesta categoria i que fins i tot han tastat, no?, alguna divisió superior. Per tant, tota la confiança del món en aquest projecte de Marc Martínez, que té l'Infinitum Fest Club Handbol Vilanova en aquesta màxima categoria de l'handbol català, que és la Lliga Catalana Or. Molt bé, més coses. Ara hem de parlar de campionat d'Espanya, d'una seu a Vilanova i d'un final amb títol pels vilanovins. Us posem en context. És el campionat d'Espanya de pàdel de veterans, en concret de més 40 i de més 35, de segona categoria, tant categoria masculina com femenina, i amb un títol que va ser el que es va acabar enduent el Club Pàdel Vilanova. De seguida parlem de com els van anar els anfitrions, que es van endur la victòria, repeteixo, però abans, ja que veiem imatges del quadre femení, comentar que hi participaven alguns dels millors equips de tot el pàdel espanyol, alguns referents del pàdel espanyol, i que la victòria en el quadre femení va ser pel Club Pàdel Jundit de Vitoria-Gasteiz, del País Basc. En la final es van acabar imposant el Club de Tenis i Pàdel La Capellania, que és un club de Laurín de la Torre, de Màlaga. També hi havia l'Olivar, hi havia el Rep de Madrid, hi havia el Club de Tenis Tarragona, que al final va haver de lluitar per la permanència i es va poder acabar salvant. Per tant, estem parlant del millor i en concret d'aquest campionat d'Espanya que es va celebrar a les instal·lacions del Parc del Garraf aquí a Vilanova. I una miqueta l'excusa que ho féssim aquí és que teníem un dels grans candidats a estar entre els millors en aquesta categoria que comentàvem de veterans masculins, i aquí tenim imatges del Club Pàdel Vilanova, que acabaria sent, Jordi, el millor. Sí, de fet va ser el millor, es va poder imposar a la final al Club de Tenis Oromana per 4-1, però és que abans ja hi havia anat superant a poc a poc, doncs, totes les rondes, començant pel Club Tenis La Salut, on van guanyar els en Juan Díaz Salazar per 4-1, i després, doncs, també en semifinals ho van haver de lluitar més, però van acabar guanyant el Rep per 3-2. Sí, el Rep, que era un dels grans candidats també a endur-se la victòria. Per tant, d'alguna manera, en aquestes semifinals vam tenir una espècie de final anticipada, perquè ens entenguem. Victòria justa, però victòria al final per 3-2 dels vilanovins. I després és cert que contra aquest club d'Alcalá de Guadaira, de Sevilla, que és el Club de Tenis Oromana, la victòria va acabar sent per 4-1. De fet, és una victòria que hi ha un moment que ja està 3-1 i ja està sentenciada, per tant, ja ha fet els 3 punts, i fins i tot en un partit on ja no hi havia res en joc, els vilanovins també es van endur el triomf. És un èxit rotund, per tant, d'aquest Club Pàdel Vilanova en una competició de màxim nivell, perquè sí que és veritat que és veterans de segona categoria, però aquest títol d'Espanya, a més, els dona l'ascens a primera a un Club Pàdel Vilanova que, evidentment, després de tot aquest dissabte de pàdel, aquí hi havia en joc tot, el títol, la permanència, hi havia absolutament tot en joc. Doncs, evidentment, el seu capo màxim, que és el mític Juan Díaz, estava feliç i radiant del paper desenvolupat pels seus i també per tot el suport que havia tingut des del propi Parc del Garraf, no?, que havia posat les instal·lacions, a tots els ens que han donat suport a aquesta temporada i a aquest projecte, que compta ja amb una quantitat enorme de jugadors i jugadores de totes les categories. Se ha celebrado durante este fin de semana el Campeonato de España de Veteranos de Segunda, con la participación de 8 equipos que representan a nivel nacional a equipos muy importantes, repleto de grandísimos jugadores. En cuartos de final ganamos 4-1, en semifinales un equipo muy potente, el Rep de Madrid, ganamos 3-2, y hoy, pues, en la final hemos ganado 3-1, se está jugando ahora el último partido, pero la eliminatoria ya la tenemos ganada y nos hemos proclamado campeones de España. Sobre todo,
muy importante de cara a la ciudad todo el movimiento que ha habido a nivel de restauración, a nivel de hoteles. Dar muchísimas gracias por el apoyo incondicional que hemos tenido por parte del Ayuntamiento de Vilanova, que ha sido brutal, y también dar las gracias a la Federación Catalana y a la Federación Española por habernos dado el poder organizar este primer torneo de pádel de Campeonato de España que se ha organizado en Vilanova. Es un club que tenemos 31 equipos, tenemos una masa social de 750 familias y estamos con un proyecto de ampliación que nos apoya también incondicionalmente el Ayuntamiento para poder dar un mejor servicio tanto a los equipos como a los abonados como a las academias. Red Bar, Fisiolab, El Sortidor, Tot Esport, Centre Dental Vilanova, Cosal i Constructora MX10. Patrocinadors oficials dels esports a Canal Blau. Vinga, més poliesportiu i ara toca obrir bloc de vòlei cap de setmana aquest passat on han arrencat les lligues dels sèniors masculí i femení del Club Vòlei Vilanova i ja que cada setmana no hi podrem ser, de tant en tant sí ens anirem passant perquè fa bona pinta tots dos a segona catalana. Sí. Gairebé sempre amb l'equip femení un passet per davant i lluitant per aquest ascens que està complicadíssim en aquestes categories de vòlei català. Has de passar diverses fases, t'has de barallar amb un munt d'equips, molts filials, i per tant això no t'assegura que la bona feina feta al principi acabi amb un ascens. Què és últimament el que els ha passat, Jordi? Sí, perquè és el que tu comentaves. Al final tu fas una molt bona primera fase, pot fer una bona segona fase, però és que n'hi ha una tercera encara, i això fa que es compliqui tot molt. Òbviament, cada cop el nivell és més alt, i ja l'any passat els hi va passar que van fer una gran primera fase, i amb la segona els hi va costar un pèl més, i de moment han tornat a començar amb bon peu la temporada les noies del vòlei Vilanova, com tu deies, en aquesta segona femenina, amb una victòria contundent, 3-0, davant del Bordils B, i a més amb la sensació de que van ser molt superiors i que van tenir el partit controlat pràcticament en tot moment. Clar, quan tu et notes i et sents superior al rival, això pot fer, un, que et desconnectis una miqueta, no?, precisament per aquesta teòrica superioritat, i després l'altra, que també se't pugui complicar algun parcial. Recordem que si guanyes el partit a 3-16-0 o 3-16-1, t'endús els 3 punts, però que si, en canvi, això s'ha de decidir en un tie-break perquè guanyes, d'acord, però el rival t'ho ha barallat fins a última hora, només en sumes 2 de punts perquè l'equip que perd el tie-break en suma un altre. Ja sé que ho sabeu, però és important dir, perquè a vegades un se sent superior, però ho ha de reflectir a la pista, i és el que va fer, com molt bé deia el Jordi, aquest Club Vòlei Vilanova Groc, així apareix a les actes de la Federació Catalana de Vòlei, perquè s'imposen el primer parcial 25-15, això significa que has estat per davant, que has dominat amb mà de ferro i que, per tant, no t'has deixat sorprendre, i en el segon i tercer una miqueta més del mateix, perquè és idèntic parcial al segon set, 25-15, i en el tercer fins i tot acaba abaixant una miqueta els braços al Bordils, i el Vòlei Vilanova rubrica la victòria amb un parcial encara més favorable. Sí, recordem que la temporada passada, ara estic parlant de memòria, però em sembla que la primera fase tampoc van perdre un set amb tota la primera fase. Que no van perdre cap partit segur. Això segur. I penso que no van perdre cap punt, tampoc. Sí, jo diria que per tant, van guanyar, vull dir, van guanyar per 3 punts tots els partits, i això demostra que l'handbol Vilanova està més que consolidat en aquesta categoria. Haurem de veure, sobretot, si en la segona fase poden tornar a mantenir el ritme. Això tot just acaba de començar, és el primer partit de la primera fase, però és veritat que en aquesta segona categoria, on hi ha 4 grups en aquesta segona divisió, quan s'ajunten els millors, és veritat que veurem si l'handbol Vilanova pot fer aquest passet endavant. De moment han començat amb bon peu. Veurem si aquest proper cap de setmana poden fer-ho també amb un partit que tornen a jugar a casa. Sí, exacte. Vilanova-Sant Pere Pescador. El Sant Pere va perdre en l'estrena, jugava a casa i va perdre 1-3 davant del Premià, per tant, buscant els primers punts del curs, i el Vilanova a mirar de seguir aquella línia que comentàvem, que l'any passat va ser gairebé immaculada, sobretot en l'arrencada de curs i en la primera fase aquest partit, el que veiem contra el Bordils B, el que dèiem, 25-15 primer set, 25-15 segon set i 25-11 per rubricar el 3-0 i la primera victòria de les vilanovines aquest curs.
i del femení al masculí, perquè jugaven a la mateixa hora, parteixen la pista, i per tant podíem veure com jugaven els dos equips, i en aquest cas, males notícies, perquè el primer partit del masculí va acabar sent una derrota per un 7-3, en aquest cas, davant de l'Arenys. Sí, derrota davant d'aquest Arenys. El primer set el van endur els del Maresme per un 18-25, segon set per l'equip d'Aurora Sunyol, que s'imposa 25-21, i és veritat que en el tercer set doncs torna a estallar l'handbol Vilanova, de fet... El vòlei Vilanova, de fet, 19-25, aquí veiem Aurora Sunyol, l'entrenadora, 19-25 pels del Maresme de nou, i quan semblava que potser el vòlei Vilanova podia fer aquest passet endavant, doncs els del Maresme van acabar sentenciant. Clar, és que estan molt a prop de forçar el tie-break, i segurament l'equip que normalment treu el 2-2 és el que comença l'últim parcial, que és el definitiu, un passet per davant a nivell de moral, a nivell anímic, i és una pena, perquè si ja en el primer set que perden estan a prop, en el tercer que tornen a perdre una miqueta més a prop, però clar, que l'últim l'acabis perdent per 23-25, clar, evidentment per l'Arenys és el millor possible, perquè rubrica la victòria, i a més amb el ple de punts, clar, el Vilanova va estar molt, molt, molt a prop de forçar el tie-break, per tant, d'assegurar-se com a mínim el primer punt, ja, el primer punt del curs. Sí, ho van tenir a tocar, no va poder ser, i òbviament tocarà seguir remant i tocarà seguir intentant doncs acabar de consolidar aquest vòlei Vilanova, que ja fa temporades que el tenim amb aquesta segona divisió, que és veritat que les últimes temporades, mirant de lluitar en aquesta segona fase per la permanència, que també és veritat que normalment l'aconsegueixen bé, amb solvència, però sí que la intenció de fer aquest passet i a veure si poden lluitar en la segona fase, està en la fase d'ascens i no en la de permanència, veurem què fan. De moment ho van tenir a tocar el primer puntet o lluitar pel primer punt de la temporada, en tot cas tocarà refer-se i anar en aquest segon partit a per totes davant d'un equip que tampoc ha començat gairebé tampoc la temporada. No, perquè va perdre 3-16-0 al Sant Just, en aquest cas ho va fer a casa i davant l'Hospitalet. El Vilanova va ser l'únic equip dels que va perdre en aquesta primera jornada que com a mínim va poder rascar un set, encara que això no s'acabés traduint al final en la classificació en cap punt. Però vaja, partit important, el primer desplaçament del curs, dèiem, del vòlei Vilanova femení, que comença la Lliga amb dos partits seguits a casa, el vòlei masculí del Vilanova, aquest Club Vòlei Vilanova Verd, que és com apareix a la Fede, sí que ho farà amb el primer partit a casa i el primer fora en aquesta segona jornada. Molt bé, més coses. Després del vòlei hem de tornar al futbol, però direu, més futbol, si ja tens... No, avui una mica de futbol amateur en forma de trofeu primavera. Un trofeu primavera que sempre dona la benvinguda a la temporada abans d'arrencar la Lliga amb el Gepi Méndez, és a dir, la seva Supercopa, no? Sí, amb aquesta Supercopa que enfronta el campió de Copa, en aquest cas l'Albirroja i el Cubelles, que va ser el campió de Lliga. Per tant, un partit molt interessant que es va poder viure a aquest estadi Alumnes Obrers, i al final doncs el campió de Copa que va tornar a fer de les seves i va demostrar que en els tornejos aquests del CAU o en aquests tornejos que no són de regularitat, doncs va estar a les mil meravelles i es van dur la Supercopa. Bon partit el que vam veure, amb alguna errada, perquè per exemple aquí el penal és molt clar i això no ho desaprofitaria l'Albirroja per avançar-se en el marcador, el primer llançament, agafaria la... Vaja, a mi em sembla que és penal clar, perquè el subjecte... A mi també m'ho sembla. Doncs agafa la responsabilitat Frisco Antonio Ledesma i avançava l'Albirroja per posar-se 0-1 al Club Esportiu Cubelles i l'Albirroja, que van fer uns primers instants d'impàs, on els dos van mostrar força igualtat, i on això sí, a vegades no, diem d'aquest trofeu primavera que sovint s'escapa alguna patada de més, res més lluny de la realitat, fair play màxim, estava especialment contenta l'organització per l'esportivitat dels dos equips. Això és l'empat del Cubelles, i la jugada és rocambolesca, té un punt de mala sort i també un punt més d'errada defensiva, perquè ve del servei del porter, és a dir, serveix el porter de l'Albirroja, hem posat el replay precisament perquè es vegi, hi ha un cop de cap
cap a la seva pròpia porteria i després, entre els jugadors de l'Albirroja, s'acaba escolant Diego Jesús per empatar el partit pel Cubelles. Un Albirroja que va demostrar tenir talent en alguns dels futbolistes, sobretot del mig del camp en endavant, que podia haver-se avançat abans del descans amb aquesta gran rematada, treu molt bé el porter del Cubelles. Un trofeu primavera que aquest any, després en parlarem, però farà un passet més i té alguns equips, un trofeu primavera que aquest any té alguns equipets més. He posat aquesta jugada des de l'inici perquè torna a ser un servei del porter, torna a haver-hi un cop de cap, però aquest cop la cosa acaba bastant millor per l'Albirroja. És a dir, hem vist un servei de porter que s'acaba convertint en un gol encaixat i aquest està a punt de convertir-se en un gol de l'Albirroja, la rematada que acaba picant al pal. Més de l'Albirroja en aquesta primera meitat, la pilota llarga que buscava i la rematada que acaba intentant i que no pot trobar porteria per part dels paraguaians. Recordem que és un club històric pel que fa al trofeu Primavera i que gairebé mai falta a la cita. Força més ocasions, fixa't, pel conjunt de l'Albirroja. Sí, és veritat que la primera meitat els dos van tenir ocasions, però sí que l'Albirroja va arribar més a la porteria del Cubelles. En tot cas, no va poder marcar en aquesta primera meitat el gol que el posaria per davant i el descans 1-1. Sí, senyor, hem vist una rematada de Jorge Ayala, d'un altre dels mítics del nostre futbol català, que a més no falta mai, a la cita també amb el trofeu Primavera, i a la segona meitat, d'alguna manera, una miqueta el mateix, intercanvi de possessió, però gairebé sempre amb més punts, amb més arribada per l'Albirroja, que acabaria fent, per cert, un autèntic golaç, que és el que l'avançaria. No és en cap d'aquestes accions on va haver-se de multiplicar la defensa del Cubelles i també la porteria cubellenca, però en canvi sí acabaria sent en això. Això és una obra d'art i a mi m'és igual que sigui el Primavera, com que sigui la Conference, com que sigui la Champions. L'han tret des de la seva línia de fons. Hi ha doble i triple paret la jugada que la condueix de manera magistral Andrés Manuel Miers. La pilota va aquí i el gol és un autèntic escàndol. És un golarro, te'l miris per on te'l miris, i és l'1-2 que avança a l'Albirroja. És un autèntic golaç que comencen des del darrere i totes aquestes parets per sortir. És una passada. Un molt bon gol de l'Albirroja que una mica doncs servia per posar-se per davant i per demostrar que estava arribant més i que, de moment, pel marcador doncs ja tornava a estar per davant. Miers, que acabaria sent escollit l'autor de la jugada, o un dels autors de la jugada, i que acaba amb el gol de l'Albirroja com a MVP, millor futbolista d'aquesta final, d'aquesta Supercopa. Gepi Méndez, l'últim gol no és tan preciós, perquè hi ha una relliscada pel mig, però això alhora fa enganyar el porter. Sí, sí, però vull dir que s'espera un xut segurament més potent, acaba mig relliscant Robert Ugarte, i això acaba fent que el xut vagi fluixet, però mira, col·locadíssim, impossible. Sí, sí. Ni pel porter del Cubelles ni tampoc per la seva defensa. Així celebrava l'Albirroja gairebé a última hora ja, el gol de la sentència, aquest 1-3 que dona la victòria en aquesta Supercopa, en aquest Gepi Méndez, aquest nou i renascut trofeu Primavera FF Microcemento, que és com ens hem de començar a acostumar a anomenar-lo, perquè afortunadament també arriben suports econòmics per una competició, per un futbol amateur de Vilanova i de la comarca, que és un autèntic clàssic i que, evidentment, doncs, estarem feliços de tornar-los a tenir un any més, que no és poca cosa. Ho parlàvem al final, tot plegat, amb el president, amb l'Alfonso Uceda. Bueno, yo creo que con el tema del Instagram que hemos montado y a la colaboración que tenemos un sponsor que es FFM Microcemento, pues la gente se está animando. Han habido equipos que después de cerrar la inscripción han dicho si lo hubiera sabido, pero bueno, que la idea nuestra es de cara a celebrar el 50 aniversario que esto vaya más, que cuando nosotros lo dejemos no nos recuerden porque a los 50 ha desaparecido, sino porque alguien continúa con ello. Vinga, i hem d'acabar amb un nom propi més, a més un nom propi que està molt, molt, molt relacionat amb els passats Jocs Olímpics de París. I direu, algun atleta? No. És alguna cosa més que un atleta, però sense ella seria impossible. Us la presentem, perquè a més ha rebut un homenatge, un reconeixement per part de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Ella és Gemma Castaño. Jordi, presenta'ns-la. Doncs la Gemma ha estat cap dels jutges àrbitres d'atletisme als Jocs Olímpics de París. Espectacular.
i, a més, la primera dona en ocupar aquest càrrec en uns Jocs Olímpics. Ella ja havia estat a Tòquio, on va debutar en aquestes labors, porta des de que és molt petita formant-se, perquè a casa també eren jutges d'atletisme i, per tant, diríem que la cosa ve de família, que li ve de bressol, però es van formant a poc a poc, van aprovant exàmens, cada vegada un nivell més, ara és àrbitre internacional i, a més, ho va poder rubricar tot això amb una aparició en els Jocs Olímpics de París, sent exactament la cap de tots els jutges àrbitres, amb tot el que significa. És que només hi ha 36 persones en tot el món capacitades per fer el que fa la Gemma. Vull dir, és una... De les 36, i això ja ho dic jo, després de fet ho vam parlar amb ella, de les 36, majoria homes. Imagina't, encara tot més complicat, en tot cas, una vilanovina que ha pogut viure de primera mà el que ha estat als Jocs Olímpics de París. Que per ella no és la seva principal feina, ella té una feina, és científica també, molt reconeguda, però en aquest apartat, que no, balla entre l'àmbit professional i l'oci pur, perquè ella mateixa comentava que perd molts estius i que perd moltes vacances, que mentrestant, mentre li faci il·lusió, mentre segueixi gaudint, ho seguirà fent, i nosaltres feliços de tenir una vilanovina als Jocs Olímpics de París. En aquest cas, repetim, com a cap dels jutges àrbitres d'atletisme d'aquesta darrera edició dels Jocs Olímpics. A Tòquio formava part d'una de les jutges que organitzaven, aquest any no, aquest any ja ha acabat sent el cap de totes elles. Hem de tenir en compte que al final de jutges, d'aquests 36 jutges que estem qualificats per ser de jutge en aquests campionats internacionals, no hi ha una paritat, 50-50, som menys dones. Llavors, si han d'escollir entre aquests 36, els 11 que anem als Jocs Olímpics, aquests 11 han d'escollir doncs, una persona que sigui el cap, si al final decideixen que sóc jo la persona que ocupa aquest lloc, doncs, per mi és un honor. I sí que de cara a futures generacions també és una manera de mostrar, sobretot, ja no només a les dones que estan ara a nivell alt, sinó a totes les dones que també estan a nivell més baix, doncs que encara que siguis dona pots arribar a ocupar aquest càrrec, que és el càrrec més alt que es pot ocupar dintre del que serien els jutges àrbitres d'atletisme. Ha sigut, impressionant, perquè vulguis o no, estar en un estadi amb... ple a rebentar, amb 70.000 persones cada dia, pensaves, hi havia moments que miraves al tot l'estadi i deies, ostres, tota aquesta gent m'està mirant, que al final després no et mirarà tu, però la sensació a vegades és, si jo faig alguna cosa malament, tothom sí que em mirarà. Finalment dius, jo haig de fer la meva feina, haig de fer la feina, igual que estic en unes Olimpiades, les faria en una altra competició i endavant. Va ser una miqueta més de feina de l'habitual, doncs, perquè és això, a part de fer la meva feina com a jutge, que podria fer en qualsevol altre campionat, doncs, havia de fer la coordinació de tots els jutges, llavors comporta una miqueta més de feina, arribar una miqueta abans, a vegades marxar després, etc. A veure si un dia la podem fer venir al Blau Esports o trucar-la i entrevistar-la a la ràdio, perquè realment quan explica, no hem pogut posar-ho tot aquí, però quan explica tota la seva vida de formació i com ha anat fent passos, és realment molt, molt interessant. I al final deu tenir una d'anècdotes per explicar que deuen ser divertides. Segur, segur. I també algun enemic o alguna enemica, no? Això segur. Quan un ets jutge, gairebé sempre tots els focus van allà com els àrbitres. Sí. Nosaltres avui ho deixem aquí. Demà més, Blau Esports. Que vagi molt bé. Adéu-siau, siga bons. Adéu. We'll be right back.